En nom de tota la corporació, dono la benvinguda a l'acte de col·locació de la primera pedra de la nova llar d'infants de l'urbanització de Calafell Park. A continuació procedirem als parlaments. Obrirà l'acte la tinent alcalde de Serveis Personals i regidora d'Ensenyament de l'Ajuntament de Calafell, la senyora Teresa Complidor. Bé, molt bon dia a tothom. Jo em dic Teresa Complidor, soc en aquest moment regidora, però vaig arribar com a mestra a l'any 1975 en aquest municipi de Calafell. Per mi, que he anat veient al llarg de tants anys la història de lo que és la formació, l'educació dels nens de Calafell, per mi avui és, com podeu imaginar, un dia de molta emoció i de molta satisfacció de que en aquest lloc, que és una urbanització, que és la primera llar, el primer equipament que se fa d'aquest sentit en una urbanització, doncs venir aquí i poder-vos dir senzillament que estic molt contenta, no només per mi que no, que com a mestre sí, com a tinent d'alcalde també, però especialment per tots vosaltres, per lo que suposa acostar aquests equipaments a vosaltres, perquè molts aneu a treballar, heu de deixar amb els avis, són els avis els que han de portar els nens, i almenys que aquí la gent de totes les urbanitzacions de tots els voltants puguin tenir aquesta comoditat, doncs jo crec que és un gran encert. Estoy aquí hoy encantado de poder saludaros a todos ustedes, mayormente porque era un compromiso electoral que traíamos desde el inicio de esta legislatura. Había sido un compromiso, yo creo, que coherente y como para cubrir las necesidades que tienen las urbanizaciones, y de esta manera pues yo creo que estamos dando cumplimiento debido a los compromisos que adquirimos en su día. Este compromiso que adquirimos a partir de este momento se convierte en una realidad. Tal y como he dicho, y todos ustedes prácticamente sabéis, las necesidades de las urbanizaciones son ilimitadas. O sea, porque el abandono que hemos tenido durante 30 o 40 años de existencia, pues la verdad es que las inversiones han sido muy pocas y las necesidades han sido muchas. Poco a poco las iremos cubriendo todas estas necesidades y iremos dando satisfacción a todas las necesidades que tenemos. Tot seguit serà el senyor Miquel Corredera, president de l'Associació de Veïns de Calafell Park, qui ens dirigirá unas palabras. Para nosotros esto supone pues una lucha que habíamos empezado hace algo así como 18 años con la petición del transporte para nuestra urbanización, y es un orgullo de que esta urbanización sea la primera de todo el término municipal de Calafell en tener una llar d'infant dentro de lo que es la urbanización. Por parte nuestra, por parte de la asociación, como decía, damos las gracias y esperamos que esto sea pues un avance más de lo que queremos conseguir para esta urbanización, como es el tema de las luces, de las farolas nuevas y sobre todo el tema de las pistas. Espero verlos pronto de nuevo en la inauguración de aquí de las pistas. Muchas gracias y suerte para todos. A continuació serà el senyor Lluís Artal, arquitecte redactor del projecte, qui ens farà una breu explicació. La distribució i la forma de l'escola jo crec que s'implanten molt bé dintre del que és el solar. Les zones d'esbarjo estan a sur, les classes estan amb la màxima il·luminació i calor que poden donar, les zones de servei estan a l'altre costat, vull dir, en principi poca cosa més. Vull dir, repeteixo que el concepte ha estat buscar una edificació senzilla, una edificació sòlida i coherent amb l'entorn. Bon dia o bon migdia ja, perquè ja ens anem apropant cap a l'hora de, com a mínim, de fer l'aperitiu, el vermut, o començar també a fer un dinar de diumenge, no? A les pròpies llars que aquí a Calafell Park doncs us hi trobeu. L'acte de la primera pedra no només serveix perquè ens apropem i estimem les coses que es poden anar aconseguint a poc. També és un acte per la història de les coses. Els arqueòlegs, que suposo aquí no n'hi haurà cap, els arqueòlegs quan fan excavacions i troben coses dels éssers humans, sobretot, i que d'alguna forma dibuixen la petjada del ser humà aquí, a la nostra terra. Avui farem un acte senzill,
però que dintre d'un cilindre hi posarem monedes i hi posem l'euro. Posem l'euro. Posarem premsa d'avui, suposo que serà d'avui, doncs on no estem sols aquí a Calafell Park. Estem en un municipi que es diu Calafell, estem en una comarca que es diu Baix Penedès, estem en una comunitat autònoma que es diu Catalunya i estem a Espanya, i estem a Europa, i estem en el món. I en el món succeeixen coses. I avui quedarà aquest testimoniatge enterrat aquí a Calafell Park, doncs que vivim en aquest món, que té coses bones i té coses dolentes. L'última és que ja no sembla que hi ha una quantitat d'aeroports que estan tancats perquè la natura també diu les seves coses, no? Ve un tsunami o ve el que ara està succeint en aquest volcà d'Islàndia. Jo penso que ningú en aquell moment, fa 30 anys, hagués pensat que tindria una llar d'infants pels nens. Perquè si ho hagués tingut des del primer dia, evidentment haguessin anat amb un model d'urbanització molt diferent que l'època de fa 30 anys. Ara estem travessant un moment difícil, però això no ha significat que no siguem capaços de bellugar-nos, d'anar a buscar diners a on faci falta i que sapiguem d'alguna forma esmerçar els recursos perquè no es pari i es vagin fent. I aquí a Calafell Park, que és el que tenim avui, doncs no tan sols farem això, sinó que ja està adjudicat el tema de la llum. Li preguntava jo amb el Ramon, perquè m'ho ha preguntat un veí, quants dies tardarem a començar allò de l'enllumenat? Doncs m'ha dit el Ramon uns 15 dies. És a dir, que en uns 15 dies ja trobareu que aquí ja es comença a treballar amb el tema de l'enllumenat, que aquí ho havia de dir, que era un tema, que era una promesa electoral, està en el programa electoral i ja és una realitat. I això és molt important, perquè el que dona credibilitat als polítics és que el que es diu es faci. Avui és un dia que segurament recordarem com que les coses normals comencen a ser normals. I això és important. I jo, doncs, a tots vosaltres us dono les gràcies per la vostra assistència, per la vostra paciència que heu tingut durant tants anys i que, bueno, que ja això agafi un camí i qui hi hagi l'Ajuntament, aquest camí ja no es trenqui. Aquest camí ja sigui permanent. I per tant, doncs que passeu un bon cap de setmana, que disfruteu de l'acte i que tots plegats estiguem molt contents de viure al nostre poble que es diu Calafell. Enhorabona.